Ens trobem al terme municipal de Vià, just al punt GPS que veieu en pantalla, poc abans de creuar un pont que travessa la riera de Fontcaldes, a la petita carretera que ens portarà cap al petit nucli de Graugés. Deixem el cotxe ben aparcat i veiem que des d'aquí surt el camí que hem de prendre. Doncs bé, comencem a caminar. Passarem pel mig de camps de conreu, amb precioses vistes a la Serra de Caral i els rasos de Peguera. Però aviat, just quan s'acaba el camp que ens queda a la dreta, veurem que surt un corriol que s'endinsa cap a la boscúria. Passa pel costat del conreu i tot dret s'enfila cap avall. Aquest corriol va planejant per sota els camps, fins que en surt un altre que baixa cap a l'esquerra. El prenem i l'anem seguint. A la poca estona, a l'esquerra, ens trobarem un registre d'aigua. Poc després, una construcció mig tapada per la malesa. Just en aquest punt, ull, perquè haurem de trencar per un corriol que ens surt per la dreta en direcció cap a baix a la riera. Si seguim aquest corriol recte fins al final, ens trobarem amb aquest preciós gorg. Però nosaltres, abans, haurem de creuar la riera com puguem per assolir el camí que continua per l'altra llera. El camí és bastant planer. Passem pel costat del gorg que hem vist abans i continuem tot recte seguint el curs de l'aigua. Pocs metres més enllà sentim la remuga del Sau. Ja el tenim a prop. Ja som dins de la mena de circ que l'envolta. És una preciositat. Un llogaret tranquil i ple de pau. Prego al qui hi vagi que el respecti i tingui cura de l'entorn. Seria una llàstima que quedés malmès per deixar-hi brutícia. I ja res més. Esperant que us hagi agradat la visita al Salt de la Frau, només ens queda que tornar sobre les nostres pròpies passes cap al cotxe. Fins a la propera! Ep! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.